El Centre d'Interpretació de l'Oli va ser el primer que van veure un grup de joves eslovens que la setmana passada van visitar Vandellòs. Amb motiu de les Jornades Mundials de la Joventut, que es duen a terme aquests dies a Madrid, 1,5 milió de joves cristians de diversos països han anticipat el seu peregrinatge per tal de poder conviure amb les persones i conèixer la cultura del país anfitrió. Per això, s'han distribuït per diferents diòcesis cristianes. Concretament, al Bisbat de Tortosa han vingut 1,200 persones de diferents procedències i s'han repartit per parròquies. Aquest grup d'Eslovènia estan allotjats a Tivissa. L'idioma no és una barrera quan es comparteix la fe, segons diu mossèn Josep García, rector de Tivissa i de Vandellòs. Bueno, la idea una miqueta és que ells venen a compartir, no? Vull dir, la fe, doncs, per exemple, nit estava, ahir també a Tivissa va vindre un grup que anaven de passada de jovens austriacs, i vam celebrar l'Eucaristia, i ells la van celebrar en la seva llengua, no? Clar, i diu, com la celebrem? Me van dir els capellans, diu, la celebres tu en la vostra idioma? Diu, no, no, vosaltres. I vam compartir, doncs, això, la fe, no? Sobretot això que és tan important, que tot i les llengües, doncs, tots ens entenem, no? A la celebració única de l'Eucaristia. Llavors, doncs, una mica ells venen a això, sobretot a compartir la nostra fe i també la nostra festa. El mossèn va veure interessant que aquests joves visitessin el nostre poble, i tant el Consell Parroquial com els veïns es van volcar amb l'iniciativa. La visita va començar amb el descobriment del procés de l'oli d'oliva, va continuar a Cala Torre, on els joves van poder contemplar en detall una obra medieval i gaudir de les vistes privilegiades del poble. Van visitar l'església, on van resar i cantar plegats amb els veïns de Vandellòs. Tot seguit, a la plaça de l'Ajuntament, els esperava la festa. Els 26 joves eslovens i 18 voluntaris de Tivissa es van sumar més de 100 veïns de Vandellòs. Tots van sopar a la plaça. El Consell Parroquial van preparar i servir l'àpat per més de 120 persones. Membres del grup de Diables de Vandellòs i de l'associació Masia de Castelló ens van parlar de festes i tradicions populars catalanes, amb projeccions de vídeos de diables i del pessebre dels estels. Després de sopar, mossèn Josep García va agrair l'assistència i col·laboració dels veïns i també de l'Ajuntament del poble. La regidora Cristina Borràs va donar la benvinguda als joves, desitjant-los una bona estada entre nosaltres i un bon viatge en la resta de la seva peregrinació. Per altra banda, la jove eslovena Alenka Kukjati, que va fer d'intèrpret, va donar les gràcies per l'acolliment en nom dels seus companys. Els Diables de Vandellòs van culminar la festa amb una apoteosi de pirotècnia i el ritme dels tabals que va entusiasmar els joves visitants. Es más, yo no sabía, ni sabía que existían molinos para la elaboración del aceite. Fue algo interesante y nuevo para ver. Y también, bueno, muy lindo que hayamos podido subir a la torre y ver toda la vista de la ciudad. Y este espectáculo fue alucinante, muy, muy lindo. Creo que a todos les gustó, es más, están sacando fotos con todos los diablos, así que a mí me parece que causó buena impresión. La peregrinació dels joves cristians conclourà a Madrid amb l'assistència del Sant Pare Benet XVI. Thank you.